Això es diu música expressionista. Això em van dir, no sé com se'n deia. El senyor que hi ha sota la llana no sé qui és. Qui és el que hi ha sota la llana? El senyor que hi ha sota la llana, el de l'Pilar, ara el que té els braços estirats. Si no agafem la llarga ja. No, però és que els dic, podeu fer una volta per aquí. Però que és igual. Em diu aquesta senyora, és que tinc la meva família aquí, m'agafar la valla a la part. Aquest plano és el més maco que hem fet. Jo crec que sí. És un plano preciós, És un plano preciós. Sí, ja ho sé, però és que no m'atreveixo a treure-li llum, perquè si li trec llum em queda tot molt fosc. L'amor. No li deguis un cop, dic. No, tranqui, estic al loro. No penso ni fer fums ni res. No toquis, no toquis. Vés. Mel, què fas? Què fas? Aviam si l'agafes. Però un momentet, acabem això. Mira. Veus la nena? Volia explicar la rialla des de dalt. Si podia baixar. Però volia baixar pensant que s'hagués desmuntat. Però és que estem amb la Gina. Estan baixant, T'agraden els castells, Jona? Sí? De princeses. Tenies aquí, ja no hagués boques. Merci. És merda, Moritz,
un vermut, nena? Hombre, i tant. El papa de Vens aquí, és sagrat. Perquè si no... Això sí, avui. Bueno, aquest se sap l'altre. Perquè avui... No, el moment que fa... Bueno, sí, a la terrassa impossible. Almenys que la mar ens entengui.
Tutsi aquest és que em domina l'escena, eh? Vols que li digui? No. Deixa'l, que no es bellugui, que no es bellugui. No, si no es belluga encara. Com es deia en Manel? Els que es barallaven allà al centre de l'Àfrica, com es deien? Els tutsis i els altres, els hutus. Els hutus hi havia els tutsis. Tenen un de tutsi i un de hutu. Vinga,